Es parla molt de patriarcat, però què me'n dieu del matriarcat? Bé, poca cosa se m'acut. A veure... Sembla ser que el 75% de les separacions les decideixen les dones. Suposo que aquesta estadística és correcta. Això vol dir que les dones tenen un alt nivell d'exigència. Potser. O sigui que igual et deixen per tacar-te molts cops la camisa o per ser un negat coordinant els passos de salsa. Les dones, això sí, són més exigents que els homes, en general. Només cal veure-les actuar en el mercat setmanal dels dissabtes. En part estem oprimits, els homes, per les exigències desmesurades de les dones. I aquest tipus d'opressió és matriarcat, no? Però encara estem en un patriarcat, direu, amb desnivell econòmic a favor dels homes, per exemple. Sí, segurament la família modèlica americana dels anys 50 ja no és un referent. Matriarcat hi haurà poc o molt. El que probablement no hi ha és guerra de sexes. El que hi ha és guerra contra la imbecilitat.